1233, València el 1238 i Xàtiva el 1244. Jaume I volia conquerir València. Podem explicar les coses des del punt de vista d'una iniciativa personal de la corona i també des d'un context social en el que la societat o sectors de la societat de Corona d'Aragó es plantegen les conquestes territorials i l'ampliació dels territoris. El mateix rei ens ha deixat constància de les motivacions que el portaren a conquerir València, tal com s'havia decidit en la reunió d'Alcanyís i que ell va presidir. El desencadenante de los hechos es la lógica del poder. Jaume viene de conquistar Mallorca y por lo tanto está en un momento afortunado. I estant-nos així, divertint-nos i parlant, va començar a parlar el mestre de l'hospital i va dir: «Senyor, com que Déu vos ha guiat també en els fets de Mallorca i en aquelles illes, no començareu vos ni nosaltres ací, en aquell regne de València, el qual sempre ha estat de cara i ha fet de frontera al vostre llinatge, i sempre han intentat apoderar-se'n i no ho han pogut aconseguir?» I en Balasc es va girar cap a nos i va dir: «I és la millor terra i la més bella del món, que jo, senyor, he estat a València. I no hi ha avui, per davall de Déu, un lloc tan delitós com la ciutat de València i tot aquell regne». Si a Blas d'Aragó li dona el consell, sembla, diguem-se, els desig, de que es dedique a prendre les ciutats i no tant els castells que fan perdre molt de temps. Podien deixar-los, aïllar-los en la rereguarda i que ja acabarien retent-se, rendint-se. L'estiu de 1232, les milícies de Terol prenen la població d'Ares del Maestrat. El rei ix al seu encontre i de camí li arriben notícies que Balasc d'Alagó ha retut Morella. Estos altres murals del castell d'Alcanyís mostren la batalla. Es pot veure Balasc i fent-li costat Jaume I. El rei, de fet, no va participar en la lluita, però sí que està representat al mig del combat. En aquell moment, Morella és un lloc estratègic i la segona ciutat més poblada dels dominis sarraïns. El monarca no pot perdre-la a mans d'un noble que se li ha avançat i es veu forçat a arribar a un acord. En esa previsión, indudablemente, tiene que impedir algo decisivo, y es que Valencia sea conquistada al modo de los ricos hombres aragoneses. La conquesta de